En els àmbits de govern, la prioritat que hem de tenir qualsevol govern és els ciutadans i ciutadanes. El nostre objectiu, en aquest cas, ha de ser la salut pública de tots els ciutadans i ciutadanes. I qui jugui amb això, doncs jo crec que està cometent una greu irresponsabilitat. A mi em diu vostè, vostè oferirà confrontació? Espero que el meu partit no ho faci. No som gent de confrontació d'entrada, però és que aquest país no s'ho pot permetre. Estic preparat per presidir Catalunya. Accepto la candidatura. M'ho prenc com un acte de servei. Estic a punt per ajudar des d'on pugui ser més útil. El govern de Catalunya no comparteix la decisió del Tribunal Superior de Justícia a Catalunya, atès que la decisió de posposar les eleccions responia a un criteri sanitari i epidemiològic. El PSC ha apuntat, la Moncloa ha maniobrat i pressionat, i ara finalment els jutges, a través del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, han executat. Dos quarts de nou del matí, rebem la delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvinguda. Hem de començar parlant de les eleccions. No. A l'espera que el TCJ es pronunciï, sí, clar, sobre el fons de la qüestió, però segueixen convocades el 14 de febrer. El president del govern, Pedro Sánchez, ja ha dit que recolza aquesta data. Entenc que vostè també. És la data que li sembla millor perquè celebrin? A veure, jo crec que el més normal en un país normal és que les eleccions es facin normalment. Però no estem en una situació normal, no? Aquest és el problema. Jo crec que estem a molt poques hores ja de saber la decisió última del Tribunal Superior de Justícia. Nosaltres, no, en la part que ens toca, és una part, doncs, diguem, important però complementària, que és el tema correus i tal, ho tenim tot preparat. El dia que ens diguin són tal dia, nosaltres ens posarem a treballar. I, per tant, a l'espera del que digui el TCJ. Però jo crec que hi ha una evidència que és molt clara. No? Fa un any el president Torra ens va dir que aquesta legislatura estava esgotada, ens va dir que no hi havia, en fi, manera de treballar. I s'ha demostrat que tenia raó, Això no dona més de si, no? I, per tant, jo crec que el que hauríem de fer tots, tots els que ens dediquem al servei públic, és fer un bon servei públic, donar-li solucions als ciutadans i, com més aviat millor, tenir un govern que pugui gestionar el que ens vindrà al final de la pandèmia i després. Però, Teresa Cunillera, les dades epidemiològiques que són tan nefastes, tan dolentes, no és un motiu de pes per ajornar les eleccions? Bé, si, miri, de moment jo me guio sempre per les decisions del Procicat. El Procicat no ha endurit les seves, diguem, restriccions o els seus mandats sobre què hem de fer els ciutadans. Si ens podem mantenir en el que hem vingut fent fins ara, podrem fer la vida que fem fins ara, no? Clar, si pot votar el Barça, podrà votar el ciutadà. Home, però no és comparable al Barça. Home, quanta gent sí ha de votar? No ho sé, no ho sé. Doncs no que sé. En Barça no... Però li asseguro que són 100.000 socis. Miri, jo li dic, jo em guio pel que diu... No sé, m'agradaria que em corregissin, no sé si és la dada correcta, però vaja, no és comparable a 5 milions i mig, sí, de catalans que han de votar. Tampoc és comparable el número de llocs per anar a votar. Tampoc és comparable la quantitat de llocs on se dispersarà aquesta quantitat de gent, no és el mateix, tampoc. Però, en qualsevol cas, jo em fio, ja li dic sempre, pel Procicat. Quan jo veig que el Procicat incrementa les seves restriccions, dic, bueno, doncs sí. Ara, però el Procicat, precisament el que està dient és que les dades són dolentes, sí, però l'informe salut però dient que és recomanable posposar les eleccions... Llavors... Però les mesures són iguals. No s'han incrementat les mesures. Les hem allargat dues setmanes més, però no hi ha diferències. Sap què em costa d'entendre, senyora Cunillera, per què el govern va aprovar l'ajornament electoral a Galícia o al País Basc i, en canvi, suposa l'ajornament a Catalunya? Perquè no són la mateixa circumstància. No són la mateixa... Sap per què? Perquè a Galícia hi havia molts menys casos per 100.000 habitants, sí, però molt menys. A Galícia potser estaven amb 184 i a Catalunya estem amb 624 entre casos. Entre altres coses, perquè a Galícia i Euskadi va ser un ajornament. Aquí és una suspensió. És a dir, només cal llegir-se el decret. El primer punt diu se suspenen. I el segon punt diu ja veurem si a l'entorn del 30 de maig les fem. És a dir, la circumstància és diferent. És a dir, aquí s'han suspès les eleccions. I s'ha dit que en funció de les dades epidemiològiques que tindrem, veurem si les fem el 30 de maig. No és la mateixa circumstància per a nada. I, a més, a Galícia i Euskadi hi havia unanimitat, cosa que aquí no hi ha hagut. Aquí no hi ha hagut perquè vostès s'han quedat sols. Escolti, el partit, jo aquí el no hi soc com a PSC. Però el PSC s'han quedat sols, dient que no.
Per què? Però jo crec que... Entenc qui pugui veure aquí una intencionalitat partidista i electoralista. I la intencionalitat partidista que hi pot haver en aquell que les vol suspendre. És a dir, per què només pot tenir intencionalitat el Partit Socialista? No, no, jo, no que dic... jo crec que no, vaig, estic convençut. Jo no dic que només tingui el Partit Socialista, però avui li pregunto a vostè. Però si n'hi hagués, jo li faig una altra pregunta. I per què només és aquesta? I aquells que les han suspès? Perquè, clar, diu, vostè les vol fer perquè les vol guanyar. Doncs pues mira, igual sí, però igual vostè les vol suspendre perquè pensa que les perdrà. Creu que ells les vol... Creu que a l'altre costat les volen suspendre perquè els hi fa por perdre-les? Espero que no, espero que no, perquè jo vull pensar que el meu govern de Catalunya està pensant en el conjunt dels ciutadans i no en els seus interessos, ho vull pensar. Però fixa't com ara ha dit, sí, potser nosaltres les volem fer perquè les volem guanyar. No, no, dic que jo puc fer un judici de valor igual que el que es fa quan es diu vostès volen, les volen fer perquè les volen guanyar. Això és un judici de valor, no es va dir en cap dada. Però si es fa un judici de valor, jo en puc fer un altre. I puc dir, bueno, però doncs vostè ho pot fer per això. Però hi ha una cosa amb la que no es poden... I quan ens movem en els judicis de valor no aportem res als ciutadans. Però hi ha una cosa en la que no es pot fer judicis de valor i és que hi ha 612 pacients a les UCIs, que estem superant el pic de la segona onada, que els hospitals estan a rebentar. Ara parlarem amb el doctor Mancebo de l'Hospital de Sant Pau i estan amoïnadíssims. Sí. De debò no hi veu motius sanitaris per posposar la data de les eleccions? Sí, però és que, miri una cosa, per aquesta regla de 3, jo no tinc les dades exactes per a poder prendre opinió i ni tinc la decisió a prendre. És a dir, si ho tingués jo que prendre la decisió, li podria explicar. No sóc jo qui pren la decisió, aquells que la prenen les prenen, però miri, per aquesta regla de 3 no sabem ni si es faran el mes de maig, no sabem ni quan es faran. I jo crec que justament una situació tan complexa, tan complicada com aquesta que tenim, requereix d'un govern fort. I l'espectacle que estem veient dins del govern, jo crec que no ajuda a la tranquil·litat dels ciutadans. Perquè els ciutadans, després d'un any, perquè portem un any d'aquesta manera, comencem a estar cansats. És a dir, la gent que està a casa seva, que pateix l'angoixa de la pandèmia i que pateix l'angoixa de les conseqüències econòmiques, i necessita solidesa en el seu govern. Jo crec que com més aviat tinguem un govern sòlid, un govern que prengui decisions, que vagi a una, que no es baralli, que no es critiquin en el Parlament els uns als altres. Quin espectacle és veure els socis de govern barallant-se en el Parlament de Catalunya? Quan el que necessitem és que ens donin certeses, que ens donin tranquil·litat i que ens donin esperança. Però és el mateix espectacle que veiem els socis del govern espanyol barallant-se, no? Però ara no parlàvem del català. Va, ara parlarem de l'espanyol, però vull dir que l'espectacle l'estem veient jo també que, allà. Jo crec que és bastant diferent, eh? Sí? També li he dit. Jo crec que és ara parlarem diferent del govern espanyol. Senyora Cunillera, vostè no li preocupa que, com va dir Salut, poden haver-hi 150.000 o 200.000 persones contagiades o en quarantena que no puguin anar a votar? O que l'estat anímic pugui fer baixar la participació? La persona que tingui por de que aquell dia no podrà anar a votar té obert el termini de sol·licitud de vot per correu i s'està donant totes les facilitats. És a dir, fins al dia 12 de febrer, suposant que es facin, perquè no, això es parla d'una hipòtesi, suposant que es facin fins al 12 de febrer, es podrà votar per correu. És a dir, facilitats per votar n'hi ha. Una cosa és l'activitat presencial o fer-la per correu, però votar per correu es podrà fins al dia 12. I l'activitat presencial, si a vostè li toqués ser membre d'una mesa electoral, vostè ja aniria tranquil·la? Sí. M'ho diu de veritat? Sí. I mira que jo ja començo a ser grup de risc, eh? Sí, perquè estic segura de que el meu govern procurarà que totes les condicions sanitàries, les condicions de prevenció de tot tipus de coses, les prendrà. O és que vostè pensa que... Quan ha dit el meu govern, diu el govern català. El govern de Catalunya, confia clar. Que el govern és que el govern de Catalunya és el meu, és sí, el meu home, govern. Evidentment, però en té dos, el govern sí, català i el govern sí, espanyol. Sí. Llavors, confia bueno, que... I tinc el govern municipal i... Confia que el govern català pugui garantir sí, sí, aquesta seguretat. Sí, estic convençuda de que faran tot el possible i en allò que necessitessin, que no és costum, però si necessitessin i ens demanessin qualsevol tipus d'ajuda, ja li dic avui que ja la tenen. Per part del govern espanyol... Això la setmana passada el PSC va posar sobre la taula aquesta possibilitat que el govern espanyol s'impliqués en la logística de les eleccions per aconseguir que fossin 100% segures. Sí. Ha respost el govern català? No. Però, I vostè reitera doncs aquesta oferta? És que, miri, és tan obvi, és tan obvi. Jo parlo amb el conseller alguna vegada. Amb qui conseller? Amb el conseller d'Acció Exterior. Que, en Bernat Soler? Sí. Uh-huh. A més compartim origen geogràfic i tenim molt bona relació. I ell ho sap, el que necessitin.
Nosaltres tenim la responsabilitat, bueno, no nosaltres, perquè Correus és una empresa, i saben de l'esforç que està fent Correus i del que farà. El tema del cens, nosaltres posem les urnes, els deixem les urnes, en fi, tot això, el que vulguin. I si volen més coses, que ens ho demanin. Nosaltres farem el que tinguem que fer. Perquè som convençuts, primera, de que la democràcia no es pot aturar i de que després és que necessitem un govern que pugui donar una resposta sòlida a lo que tenim sobre la taula, que és molt gros. I si va a votar poca gent, si hi ha baixa participació, no li preocupa, senyora Cunillera? A mi sempre em preocupa. No resta legitimitat al resultat? A veure, una baixa participació em preocupa sempre. I hi ha hagut èpoques en què n'hi ha hagut molt poca. Si ara miréssim l'historial de les eleccions, veuríem que, per exemple, les anteriors, que van ser d'un 85%, serien les extraordinàries, serien les estranyes. I llavors, és dir, pot haver baixa participació, sí, però no perquè no hi hagi mitjans per anar a votar. Perquè els mitjans, insisteixo molt, jo penso votar per Correu. Jo penso votar per Correu perquè el ciutadà vegi com més de fàcil, de normal, de tranquil·litzador poder votar. I estic esperant a la decisió, per el dia que ho diguin, votaré per Correu. Si finalment s'ajornen les eleccions, s'hauria d'obrir de nou el cens, el procés de presentació de candidatures, la recollida d'avals, com demanen alguns partits? És que això ho decideix la Junta Electoral. I la Junta Electoral haurà de dir... perquè, clar, és dir, vostè pensi que el cens varia a partir del dia 14, però varia en dues bandes, és dir, varia per aquells que podran exercir el seu dret de vot, però també per aquells que poden faltar-nos després del 14 que no hauran pogut exercir el seu dret de vot. Clar. És que l'altre dia estava aquí el president Roger Torrent i em deia que en el cas que Oriol Junqueras fos indultat i això suposés que s'aixequés la inhabilitació, seria el candidat d'Esquerra a les eleccions. Això és una decisió que haurà de prendre Esquerra. Li volia preguntar si creu que... No me la preguntaran, No. Li volia preguntar si creu que el govern espanyol concedirà aquests indults abans del 30 de maig. Si seria bo que ho fes. El govern espanyol, ja ho ha dit, per activa i per passiva, és dir, tramitarà els indults com se tramiten tots els indults. I, per tant, és dir, no es faran els indults en funció de la convocatòria electoral, es faran en funció dels tràmits administratius que comporta una petició d'aquest tipus. Si coincideix o no, això ho haurem de veure, però en qualsevol cas, la tramitació serà la que correspon a una petició d'indult. Més d'una vegada vostès han dit que seria interessant que la política sortís del camp judicial. Sí. Per tant, sí que potser els indults es podrien tramitar en funció del calendari electoral, no? Perquè clarament tindran una gran influència. Això és suposar que el govern es mou per motius que no tenen a veure amb el que és la seva obligació. I això li puc dir que és absolutament incert. Perquè el govern està tramitant els indults seguint totes les pautes marcades per la tramitació d'un indult. I es fa al marge. Es fa al marge de lo que sigui el procés electoral, perquè si no el sabem, fins demà no ho sabrem. Sí. És cert que això dels indults estan esperant, a més l'informe del Tribunal Suprem, però en canvi la presentació de la reforma del delicte de sedició, això sí que depèn de vostès, del govern. Per què estan trigant tant? Perquè la deuen estar elaborant. Jo no soc membre del govern, soc la seva delegada, però no soc membre del govern. Però imagino que una decisió d'aquest tipus i una proposta d'aquest tipus requereix... Miri, quan es fa un projecte de llei, requereix un munt d'informes, un munt de memòries que l'han d'acompanyar. I jo crec que estan en aquest tràmit. No li puc dir perquè no ho sé. Pel que fa a la pandèmia, senyora Cunillera, vostè en una entrevista al desembre a l'Agència EFE deia segur que les eleccions se celebraran, i deia, perquè confio que la Generalitat serà capaç de contenir la pandèmia. Li vull preguntar si la decisió d'ajornar les eleccions demostra la incapacitat del govern català en la seva gestió de la pandèmia. Jo crec que, és a dir, en la primera fase de la pandèmia, quan la responsabilitat era del govern central, vam viure moments molt poc edificants, per dir-ho d'alguna manera, no? I jo crec que repetir aquells moments poc edificants quan la responsabilitat o l'autoritat sanitària correspon a la Generalitat, per la meva part no introduiria res positiu. I a més, és que ho dic sincerament, jo crec que fan tot allò que poden i més. Jo crec que el govern de la Generalitat, la màxima autoritat sanitària en aquest moment és la Generalitat, i està fent... A més, fixi's, s'està produint una cosa que posem poc en valor. Ahir hi va haver Consell Interterritorial de Salut, totes les comunitats autònomes hi participen, les decisions se comparteixen, i per tant estem en un àmbit, jo crec que
a veure, més, que els ciutadans poden percebre com de més col·laboració. I, per tant, a mi em sembla, sincerament, i és més, li diré, si jo tingués alguna cosa a dir-li a la consellera o a qui correspongués, agafaria el telèfon i li diria. Però és que realment jo crec que fan el que poden i fan allò que toca fer en cada moment. I també creu que han fet tot el que podien fer per garantir que se celebressin les eleccions? Veia veritable interès per part del govern en fer tot el possible perquè es poguessin celebrar? Jo crec que en fi, fins on jo sé i fins on jo he compartit, les coses estaven en marxa. Lentament, però també és veritat que això deu de passar en tots els processos electorals. Que aquestes eleccions nosaltres no les gestionem perquè no les convoquem i per tant la meva és l'observació, si vostè vol, d'un observador o una observadora privilegiada perquè ho puc veure de més a prop, però encara que lentament les coses s'estaven encarrilant. Però llavors, senyora Cunillera, si vostè diu que el govern ho estava fent bé, diu espero. Lentament però ho està fent bé, m'ho acaba de dir, sí, sí. Es refia del govern, doncs perquè si el govern pren una decisió que és no celebrar les eleccions el 14 de febrer amb motius científics, epidemiològics, vostès llavors van a la contra i no fan cas? Però si no es tracta d'anar a la contra, si no es tracta, però és que justament perquè si ho fan bé han de poder salvar la corba. És que estem parlant d'aquí un mes. És que no estem parlant de demà. Estem parlant d'aquí un mes. Jo estic segura, vaja, és que si no de què estaríem parlant? De què d'aquí un mes estarem millor? Però m'entén que costa de comprendre, no, és a dir, vostè refia del govern, ho ha dit. És que ho he, refia mira, del govern mira, català i el govern està dient que no es poden celebrar. A veure, és perquè a veure, el PSC... A veure, és que el govern ho diu o una part del govern? Perquè, clar, només cal veure... Mira, no, hi havia unanimitat. Doncs l'han dissimulat molt. L'han dissimulat molt, només cal anar al ple del Parlament d'ahir. I clar, si això és la unitat, escolti'm... O sigui, per vostè només una part de govern volia clarament no celebrar les eleccions. No m'atreviria a dir perquè no tinc les dades, però jo vaig veient i observant tot el que va passant, i no, i si això és la unitat, doncs no sé, jo ho he estudiat malament en el passat, perquè, en fi, jo no l'entenc així, la unitat. Una cosa és la discrepància, una altra cosa és la discussió, però això que estem vivint, miri, és el més lluny que jo he vist de la unitat mai en la meva vida. I ja començo a tenir anys, eh? Doncs vinga, ja que parlem de no unitat, sí, parlem del govern espanyol, on també veiem com els socis de govern, sí, PSOE i Podemos, estan discrepant, a més públicament. L'última, una de les baralles dintre del govern, era per la retallada de les pensions. Sí. Finalment, el document que s'ha enviat a Europa no inclou la retallada, un fet que Pablo Iglesias ha celebrat molt. Però clar, José Luis Escrivá, el ministre, sí que volia allargar el còmput de 25 a 35 anys. Per què s'ha acabat fent marxa enrere? Aquest és un debat que porta molt temps. Jo fa molts anys ja fa anys que no sóc diputada, i quan ho era, recordo aquest debat ja. I té pros i contres, perquè és dir, clar, tants anys el càlcul, però en la vida laboral o en el mercat laboral que hi ha en aquest moment, si un ho pensa, possiblement te convé més, en alguns casos, que sigui més llarg. Jo, com que no sóc tècnica, és dir, ho observo i tinc la gran sort de poder observar-ho de molt a prop. Però, és dir, és un debat que es té i al final es pren una decisió. I la gran sort que té aquest govern és que els acords socials funcionen. És a dir, amb els agents socials, ara mateix estem en la pròrroga dels ERTO, és a dir, s'està treballant d'una manera molt coordinada. I és veritat que hi ha debats que segurament s'han de tenir menys públicament, en el sentit de que fan perdre la confiança al ciutadà, en el sentit de que tal, però al final hi ha hagut un acord, hi ha hagut una proposta i aquesta és la proposta que val. Sí, però ha sortit guanyant Pablo Iglesias. És que jo no el ministre plantejo... ha hagut de fer marxa enrere. Jo no m'ho plantejo en termes de guanyar o perdre. És a dir, sap què passa? Que, és a dir, si un s'ho planteja sempre en termes de guanyar o perdre, és molt mal sistema. Mira, un pacte, l'altre dia parlant amb uns agents també ho dèiem, un pacte ha de ser un pacte que serveixi per vostè i per mi. Vostè hi ha de perdre alguna cosa, jo hi he de perdre alguna cosa. Si vostè trau el 100%, és un pacte de vencedors i vençuts. Els pactes han de ser de que tots hi puguem estar còmodes. Per tant, si el vicepresident se sent vencedor, doncs nada, que ho disfruti. Vostè creu que se sent vencedor? No ho crec. Ho ha dit, ha dit que estava molt content. No, ho ha dit. Però ha dit si que ha celebrat, que si finalment... És millor que la gent estigui contenta. Si la gent està contenta, treballa millor. Però vostè diu que això de mostrar les discrepàncies tan públicament... A mi no m'agrada. No li agrada. A mi no m'agrada. Alguna vegada veu el Pablo Iglesias o el sent i pensa estaries millor callat? Bueno, és una altra generació i segurament jo estic educada en una manera de fer política diferent.
ni millor ni pitjor, eh? En una manera de fer política diferent. Però és veritat que és un govern de dos partits, amb dues cultures polítiques, amb dues tradicions molt diferents. Nosaltres som un partit de més de 100 anys, som de la socialdemocràcia clàssica, i és veritat que estem governant amb un partit que té uns altres esquemes, ni millors ni pitjors, diferents. I per tant, clar, són dues cultures governant i això produeix doncs, aquest tipus de situacions. A mi m'agrada més tenir les discussions a casa i sortir amb un acord. Pel que fa a les mesures econòmiques, també veig que hi ha cultures diferents. Sí, clar. Senyora Cunillera, i aquí ho pateixen els empresaris, per exemple. Els empresaris estan reclamant, per favor, al govern de Pedro Sánchez, que doni ajudes directes als sectors que han hagut de tancar. I precisament Nadia Calviño ho va dir, va prometre ajudes, però no acaben d'arribar mai. Home, a veure, dir que no hi ha ajudes és una mica gosarat. Josep Sánchez Llibre estava aquí assegut fa 10 dies i va demanar, sisplau, va fer un sos al govern espanyol dient que, per favor, doni ajudes directes. El mes de desembre s'han transferit a la Generalitat 1.107 milions d'euros per a compensar les mesures econòmiques que hagi pogut haver de pèrdues, etc. És a dir, hi ha més de 180.000 empreses que han tingut crèdits ICO a Catalunya. En fi, jo crec que l'ajuda... I, a més, aquí... Sí, són suficients, aquestes ajudes? Mira, amb el que estem vivint, i si ho estàs vivint en primera persona, res et sembla suficient. Això, el primer. El segon, què es pot fer més? Possiblement, possiblement. Però, escolti'm... Es podria fer més endeutant-se més. I aquí és on hi ha les dues ànimes del govern, no? Bueno, és que els deutes s'han de pagar, eh? Si no els pagues avui, els pagaràs demà. Doncs has de pagar. Ja, però si no ens endeutem ara, quan ho farem, no? Que és quan més ho necessitem. Jo crec que ja ho estem. És a dir, dir que aquest govern no ha fet res és... Home, jo no diria faltar la veritat, però és fer una aproximació no correcta a el que està fent el govern. No diem que no ha fet res, diem que podia fer més del que ha fet. Clar, sobretot perquè és veritat que no valorem tot això que s'ha fet, perquè si valorem tots els ajuts que s'han donat als autònoms de Catalunya, que han sigut 250.000 durant el temps que portem, i que això continua, vull dir, totes les actuacions que s'han fet en el món econòmic, jo crec que són valorables positivament. Demanem més, parlem-ne, però és molt difícil dir que no s'ha fet bé. Últimament deu estar-se veient molt amb el ministre i candidat Salvador Illa, no? Sí, perquè veig que compareix alguna vegada des de la delegació del govern, des de Roger de Llúria. Com el veu? És que la delegació del govern és la casa del govern a Catalunya. Sí, com el veu? Jo el veig com sempre. Veig com sempre un tipus molt serio, molt sensat, molt responsable, i que ens ha donat una lliçó per conduir una crisi tan terrible com la que hem viscut sanitària i les seves conseqüències, amb una elegància i amb un no entrar en baralles estèrils, sinó anar sempre per feina i per treballar, que crec que és un exemple que hauríem de tenir en compte. M'agradaria que s'imagines per un moment que Salvador Illa fos d'un altre partit i el ministre de Sanitat decidís ser candidat a un partit. Vostè creu que és compatible que la mateixa persona que ha de lluitar, que ha de gestionar la pandèmia, es dediqui, clar, ha de dedicar per preparar-se a ser candidat a les eleccions catalanes? A veure, aquesta és una, mira, de veritat? Aquesta és una reflexió que jo al llarg d'aquest temps m'he fet molt, perquè a més tinc la sort que tinc bastant bona memòria, no? I no s'ha plantejat mai. En cap campanya electoral, en cap, i mira que n'he viscut, crec que les he fet totes, les de la democràcia. Mai s'ha qüestionat si un president del govern podia ser candidat, si un ministre podia ser candidat. Mai. I ara, justament, una altra novetat que es mai produeix... És que mai havíem viscut una pandèmia tan greu com la que estem vivint. Jo li faig una reflexió. El vicepresident, en substitució del president, se presenta a candidat. No té cap responsabilitat en aquesta crisi. La consellera de Salut, màxima autoritat sanitària a Catalunya, sí, és candidata. No té cap responsabilitat. El conseller d'Empresa, vostè mateixa me diu, m'està explicant de les reclamacions que hi ha. El conseller d'Empresa pot ser candidat, per Lleida, per cert. Escolti, la vara de medir ser igual per a tots, ha de ser igual per a tots. La màxima autoritat sanitària en aquest moment a Catalunya no és el ministre. La màxima autoritat pot ser candidata i el ministre no. Home, a mi això em fa trontollar una mica. Clar, vostè m'ho contesta posant-me exemples dels altres. No. Jo l'altre dia al Roger Torrent li preguntava això mateix. Però si li dic més, és que li explico de tota la vida, de tota la història. Escolti, Felipe González era president del govern i es presentava a candidat. I a veure, li van dir de tot,
I com diríem en plan col·loquial, li van dir el nom del porc. Però mai ningú li va dir no pot ser candidat perquè és president. Clar, però en aquest cas pot crear una certa contradicció que ell estigui defensant Salvador Illa el confinament o mesures estrictes i a la vegada vegi bé que 5 milions i mig de catalans vagin a votar. Però ha d'haver-hi una certa contradicció. Però, ahir mateix el ministre de Sanitat ahir mateix va compareixer després del Consell Interterritorial i va explicar clarament aquesta situació. És a dir, les autoritats sanitàries que ara són els responsables de les comunitats autònomes tenen un mecanisme al seu abast, que és el decret d'alarma, que els hi permet unes, els hi permet moltes coses. De fet, vull dir, aquí ho estem veient, no? I és veritat que la qüestió sanitària no és igual, per exemple, a les comunitats autònomes que estan per sobre de 1.000, que en tenim, crec recordar, 7 en aquest moment, com les que estem per sota. És a dir, aquest marge de maniobra que tenen les comunitats autònomes s'han sota un marc global, que és el que fa el ministre Illa. Però després l'autoritat sanitària, qui dicta les restriccions a Catalunya, és el Procicat. I per tant... Sí, sí. Li preocupa que en aquestes eleccions l'independentisme superi el 50% dels vots i les conseqüències que pot tenir? A mi el que em preocupa és que d'aquestes eleccions surti un govern fort. Surti un govern fort, que surti a més amb ànim de col·laboració i no de confrontació, que surti amb la vocació de ser el govern de tots els catalans i catalanes, siguem de l'opció que siguem, i que jo pugui dir el meu govern de Catalunya sentint clarament que ells també volen ser el meu govern. Perquè jo vull que siguin... Això no ho ha trobat en el govern de fins ara? No ho ha trobat? Algunes estones no. Però... Jo recordo quan va prendre possessió vostè com a delegada va demanar lleialtat institucional al govern de la Generalitat. L'ha trobada? Han millorat les relacions amb el govern? Millorat molt, sí. Han millorat molt. Han millorat des de 2017. Jo des de que estic en la delegació del govern hi ha una cosa que he tingut molt clara, que jo represento un govern i que aquí el govern de la Generalitat té les seves funcions. Té moltes, pràcticament, és a dir, a tots els àmbits té la màxima responsabilitat. Mai els hi ha faltat la meva col·laboració, mai. És a dir, no podran dir que jo no he estat sempre a disposició. Teresa, li preguntava això del superar el 50% dels vots, perquè és una de les promeses de Junts o de Carles Puigdemont, que sempre diu que si supera aquesta xifra, desplegaran de nou el pla unilateral cap a la independència. Pedro Sánchez hauria d'aplicar llavors el 155? A veure, el senyor Puigdemont també es va... Perdó, el president Puigdemont es va presentar a les passades, el 17, dient que si sortia tornaria cap a Espanya. Encara no ha tornat. Per tant, ja veurem el que decidirà després. Amb això que m'està dient? Que no se'l creu? No. Que menteix? No, a veure, no. Que potser és un desig. Una altra cosa és que el compleixi. Però la prova que jo tinc sobre la taula és que en el seu moment va dir jo tornaré. I no va tornar. Per tant, esperem a veure què passa, perquè els seus socis naturals, que diuen que volen tornar a governar junts, diuen, per altra banda, que no n'hi ha prou amb el 50%. Per tant, tornem a estar davant d'una contradicció dels que són socis i volen tornar a ser socis. Per tant, estem davant d'una contradicció. Haurem d'esperar a veure què passa, si són el 14, a veure què passa el dia 15. Suposo que li agradaria que el govern espanyol no hagués de tornar a aplicar el 155. Absolutament, no m'agradaria. Com va fer el 2017. No m'agradaria. És que jo crec que... No va ser una bona decisió? Jo crec que el 2017 no és que això fos bona o mala decisió, és que les males decisions s'havien pres abans. Jo crec que el govern del Partit Popular no va entendre, no va trobar la manera de buscar, doncs, això que nosaltres sí que tenim clar, que s'ha de buscar l'acord, s'ha de tirar endavant junts, i no imposant mai. És que jo no vull imposar la meva idea, però no vull que l'altre m'imposi la seva. Però diu, el Partit Popular no va trobar la manera i vostès l'han trobada? Sí, miri, què han trobat? Què han fet per apropar actituds? Per favor, a veure, miri, quan vostè podia imaginar-se veure sentats a la Moncloa en una mateixa taula els dos governs, per parlar de tirar endavant. I és veritat. Quan tu... Però em parla de la taula de diàleg. Sí, per exemple. Però quan seuen aquí els de Junts per Catalunya diuen que no va servir de res, que allò va ser un reportatge fotogràfic. Sí, però ells s'hi van prestar, doncs, no? Sí. Oh. Però diuen que el resultat no va servir de res. Però això deu ser per ells, per nosaltres no. Per vostè va servir d'alguna cosa aquella taula de diàleg? Sí, jo crec que va servir, entre altres coses... Llavors, o els altres m'enganyen. No, tenim percepcions diferents, segurament. Vostè té la percepció que allò va servir. Miri, d'entrada va servir per escenificar que hi ha possibilitat de que siguem capaços de seure en una taula i parlar. Primera qüestió. I tots aquells que hem tingut ocasió, doncs, per la feina de buscar acords, de buscar diàlegs i tal, sabem que el primer dia estàs enfrontat.
primer dia estàs en posicions totalment oposades. Però si tu perseveres, arriba un moment en què trobes el punt comú. Però no hi ha hagut segon dia. Aquí estem esperant. Per qui no hi ha hagut segon dia? Pues miri, nosaltres hem entrat en unes turbulències, portem des de, pues, imagina't que li he d'explicar, des de fa un any, i clar, però la voluntat de seure està aquí sobre la taula, sempre. Mira, hi veu voluntat a l'altre costat? Mira, si l'hem tingut... Vostè diu la voluntat del govern espanyol. Sí. Hi veu voluntat a l'altre costat? Si vam ser capaços d'aprovar els pressupostos de l'Estat, també hauríem de ser capaços d'això. Vam ser capaços? Sí, però els pressupostos els van aprovar amb Esquerra. Sí, amb Junts, no. Ah, però que no estan al govern. Nosaltres vam aprovar els pressupostos amb una part del govern. Amb un partit. Veu com... Amb un partit. Veu com és necessari. Amb un partit que està al govern. Veu com és necessari? Veu com és necessari que hi hagi un govern fort? Que quan algú que està al govern pren alguna cosa, sigui una decisió del govern. Per això és necessari que tinguem un govern fort, perquè no tinguem aquest tipus de... A veure, de ara cap aquí, ara cap allà, no, és que no sé trobar la paraula per definir-ho, la veritat. Però és que per què no hem de trobar i no hem d'empènyer respectant-nos les opinions, respectant-nos les idees? És que no cal que tots pensem igual, que és molt avorrit pensar tots igual. Hem de poder pensar, el meu govern, sigui el govern de l'Estat o el govern de la Generalitat, ha de propiciar la diversitat d'idees. Senyora Cunillera, vostè em diu, si van poder aprovar els pressupostos, hem de ser capaços de seure'ns... De tirar endavant un diàleg, molt bé. Si van aprovar els pressupostos, potser també podrien ser capaços de formar un govern junts a Catalunya. Bueno, això ho hauran de dir les urnes, eh? Això ho hauran de dir... Si les urnes ho permetessin... Que el PSC fes un acord amb Esquerra... La gran sort que tindré és que no hi seré, que no ho hauré de decidir jo, eh? Però li agradaria que fos així? A mi el que m'agradaria... Li agradaria veure un govern d'esquerres... A mi m'agradaria veure un govern que tothom poguéssim dir a Catalunya, pensem el que pensem, parlem la llengua que parlem, siguem creients o no, que tothom pogués dir, ostres, tenim govern. Fixa't si és poca cosa. Tenim govern. És que no tenim govern. I això és molt dur per un país que ha d'afrontar el que està afrontant. I li agradaria que fos un govern d'esquerres entre independentistes i no independentistes? En aquest cas comptaria PSC, Esquerra, Comuns... Jo no tindria, en aquest moment no tinc, perquè sense resultats electorals a mi em costa... Si els resultats electorals ho permetessin... A mi sempre m'agrada més un govern d'esquerres que un de dretes, perquè sé que, igual que vam veure la crisi econòmica del 2008, el que va fer un govern de dretes que ens va arrasar tots els drets i totes les històries, i el que ha fet un govern d'esquerres gestionant una crisi com l'actual, amb mesures socials, amb protecció dels ciutadans i tal, crec que no hi ha, en fi, no hi ha dubte. Sempre estarà més al costat del ciutadà un govern d'esquerres, clar que sí. Ara, com serà? Pues, és que el ciutadà amb el seu vot és tan senzill, tu dius, és un paper, és una papereta, però és que aquella papereta pot decidir el teu futur. I, per tant, nosaltres hem de correspondre, hauran de correspondre els que els toqui fer el govern, a allò que els ciutadans els mandatarem. I, per tant, aquí és on hi ha d'haver intel·ligència política, dedicació al servei dels ciutadans, més que pensar en els interessos propis, bueno, una sèrie de coses que, clar, des de fa un temps doncs no vivim massa. Quan se m'asseuen aquí polítics del PSC o d'Esquerra i em diuen que de cap manera pactaran uns amb els altres, me'ls haig de creure? Home, jo dels d'Esquerra no puc parlar, perquè... I dels del PSC? Sí. Jo crec que la gent... O sigui, de cap manera pactaran. Diu, a veure, que jo... Però un desig que vostè mostrava ara, no? Però... Que hi pogués haver aquest... No, jo dic que... Gran govern d'Esquerra. Jo el que vull és que el govern sigui del PSC, eh? Jo quan parlo d'un govern d'Esquerra, parlo del govern del PSOE de Pedro Sánchez. Mai amb Esquerra. Jo vull un govern del PSC. Mai amb Esquerra. I no em tocarà fer campanya, però si em toqués, jo faria campanya perquè el Salvador Illa sigui el president de la Generalitat. Ja m'està fent campanya, eh? És el millor que ens podria passar. Aprofito ja. M'ha dit, no puc fer campanya, però si me l'està fent. Bueno, doncs ja està. Feta. Me resigno. Última pregunta. Núria Marín hauria de dimitir? Núria Marín va fer una cosa molt important. Ella va sempre, des del primer moment, posar-se a disposició de la justícia per a poder declarar. Jo crec que se l'ha d'escoltar, ha de poder fer el seu procés, i ella llavors haurà de prendre la seva decisió. Vostè què en pensa? Jo crec que ella té dret a... Està imputada, recordem que està imputada per malversació, sí, per aquest cas del complex esportiu de l'Hospitalet. Sí, imputat és una figura jurídica que li permet l'assistència de lletrat, vull dir, com sap tothom i tal. Jo crec que ella va dir des del primer moment, no crec, ella ho va dir, i crec que té el dret, i a més estic segura que té ganes de poder-se explicar davant de la jutgessa.
Teresa Cunillera, moltes gràcies. Com sempre, aquesta conversa els dijous l'estan escoltant el Toni Aira i la Montserrat Nebrera darrere càmeres. I ara la comentaran. Bueno, ja els he dit abans d'entrar que allò tan castellà de miedo me dais. I fa bé de tenir-los por. Els hi tinc jo. Teresa, gràcies. A tu. Que vagi molt bé, bon dia. Bon dia.